ens hauria agradat, potser és molt anecdòtic, o això que la mateixa alcaldessa o tot el govern hagués estat al davant en el moment d'aturar algun desnonament, de fer més costat, de manera molt més directa, a la gent que ho estan passant malament al carrer. Aquesta lluita per tots els drets bàsics de la persona, de fet, hauria d'estar integrada en el que és l'estructura municipal. Per tal de respondre a aquesta emergència social en què estem ara mateix, nosaltres pensem que és imprescindible que hi hagi una profunda reestructuració de l'Ajuntament o dels serveis de l'Ajuntament. No és acceptable que el Departament de Serveis Socials treballi amb la baixa quantitat de gent en què ho està fent ara mateix, que segurament és molt similar a la que hi havia abans de la crisi, pel que ens diuen o quan ens mirem els números. No és acceptable. I no entenem tampoc que un servei tan important com l'oficina local de l'habitatge, amb la quantitat de gent que té problemes per accedir-hi, tingui només treballant-hi una persona a mitja jornada i dos auxiliars que hi fan algunes hores. Ens sembla absolutament insuficient. Només són dues mostres de la reestructuració que hi hauria d'haver a la casa. Segurament hi ha d'haver una estructura molt més oberta i molt més flexible.